De nou, bon dia a totes i a tots. En la sessió d'avui continuem abordant aquest programa de formatiu per la digitalització del comerç que ens anirà reunint pràcticament cada dilluns des d'ara i fins mitjans de desembre. Avui el títol del programa és el mòdul que ens aborda és comerç electrònic, com posar en marxa la teva botiga en línia. Totes les qüestions relatives al comerç electrònic l'abordarem durant tres sessions, les properes tres sessions. Aquesta primera parlarà sobre les qüestions estratègiques de posar en marxa un comerç electrònic. La següent parlarà sobre les particularitats tècniques, tecnològiques i les solucions necessàries per tal de mantenir-lo eficientment. I en darrer terme, l'última, perquè no ens ho volíem deixar, sobre les possibilitats i les opcions que existeixen en el món digital, en el món de les plataformes socials per vendre online, o sigui, seria el social selling, la venda de continguts a través de les xarxes socials. La major part d'aquesta sessió veureu que jo estic parlant en una petita finestreta i que estaré projectant majorment els apunts. Recordar-vos també que si voleu fer qualsevol pregunta, hi ha disponible un xat de preguntes i respostes i les aniré resolent durant el transcurs de la sessió. Si ho preferiu, per altra banda, si preferiu que resolgui aquestes preguntes o dubtes al final, tampoc no hi ha cap mena de problema. Ens intentem adaptar al màxim a les vostres necessitats. Si hi hagués alguna qüestió vinculada a ajuts, subvencions i aquest tipus de qüestions, amb nosaltres també hi ha el personal del Consorci del Comerç, l'Artesania i la Moda de Catalunya, que també us les poden mirar de respondre, si no és en viu, a través d'enviar-vos la informació que sigui pertinent. Sense més demora, comencem ja. Explicar-vos que aquesta sessió, com ja us estava explicant, parla de les nocions bàsiques al voltant de com fer servir o com orientar un pla d'empresa per posar en marxa una estratègia de comerç electrònic. Hem de pensar, i aquesta és una qüestió que preval en l'enfoc que nosaltres tenim al voltant del màrqueting, que posar en marxa qualsevol estratègia no és una gària, és arriscat, és complexa, però posant-la en marxa sense haver analitzat i sense disposar d'un pla d'empresa o una guia rectora de com s'ha de fer, quan s'ha de fer i quines accions s'han de dur a terme, doncs és una miqueta més arriscat. O sigui, disposar d'un pla d'empresa, disposar d'un pla de màrqueting digital no ens garanteix l'èxit, però sí que ens dona una mica més de possibilitats de poder assolir l'èxit en els nostres projectes d'emprenedoria en l'àmbit comercial. Avui intentarem explicar quines preguntes són les que ens hem de fer, quines qüestions hem d'abordar per tal de veure quan, com i per què nosaltres podem posar en marxa amb certes garanties una botiga en línia o una estratègia de comercialització en línia. Perquè, de fet, nosaltres comencem així. Aquí teniu un petit índex dels continguts que abordarem en la sessió d'avui. D'acord? Em presento, soc Anna Serrano, llicenciada en Periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona. Arrel del meu exercici en el màrqueting corporatiu, m'he anat especialitzant en l'àmbit digital i avui en dia em dedico a assessorar grans empreses en l'àmbit de la digitalització i la comunicació. Doncs com us anava dient, disculpeu que no m'havia ni presentat, com us anava dient, tenim dues branques, tenim dues definicions i orientacions necessàries que penso que és important que tinguem en compte. En primer lloc, la necessitat de concretar que una cosa és l'e-commerce, el comerç electrònic, i una altra cosa és la disponibilitat d'una botiga en línia. Perquè si bé molts de nosaltres, quan pensem en comercialització, pensem en posar en marxa el nostre propi e-commerce, quan nosaltres ho enfoquem des del punt de vista del màrqueting estratègic, ens hem d'adonar que hi ha moltes formes i hi ha molts mecanismes a través dels quals vendre a internet i que respondre les preguntes al voltant de quin és el meu objectiu, qui és la meva client, on és la meva clientela i és la meva clientela, quines qüestions, quins productes
productes, quins segments del meu mercat estan més madurs en l'àmbit digital. Doncs totes aquestes qüestions són les que a nosaltres ens permetran prendre les decisions de base que ens ajudin a millorar les expectatives de tirar endavant un negoci de comercialització online. Botiga en línia. Què parlaríem d'una botiga en línia? Doncs una botiga en línia és un lloc web especialitzat en el comerç electrònic que la qual assumeix les seves pròpies estratègies de màrqueting, i això és important, i el que busca és incentivar la visita d'usuaris, la visita de clientela potencial, per tal de, sobre aquesta clientela potencial, a través de diferents estratègies, empènyer perquè acabin comprant productes o contractant serveis a través d'internet. I també hi ha aquí la possibilitat d'habilitar passarel·les de pagament. Totes aquestes accions, o sigui, des de la construcció d'un lloc web orientat a l'e-commerce, amb les particularitats de programació que veureu el dilluns vinent, la posada en marxa dels mitjans de pagament, les estratègies de màrqueting, sigui a través de el que anomenem SEO i SEM, que veurem també en posteriors sessions. SEO és estar present a Google, val? Sense pagar. SEM és estar present a Google pagant. O tot aquest conjunt d'accions que, sense aprofundir-hi més, perquè les tocarem en properes sessions, ens poden semblar tècniques complicades, doncs quan posem en marxa una botiga online, tot això depèn de nosaltres estrictament, de la nostra pròpia iniciativa. Per contra, quan posem en marxa una estratègia de comerç electrònic, podem diversificar. I avui en dia existeixen moltes opcions que ens permeten impulsar transaccions econòmiques i venda de productes i serveis en el món digital. Veiem amb dos exemples. Per exemple, la botiga en línia del consorci, el bcncraft.com, la teniu aquí, aquí la mostrem, aquesta botiga. D'acord? Es tracta de la botiga d'empremtes de Catalunya, que és el projecte aquest de la Generalitat, que disposa d'una botiga física al Centre d'Artesania de Catalunya, al carrer Banys Nous. Potser, un petit apunt, potser amb alguns de vosaltres ens vam veure ja en algunes sessions presencials que vam fer en l'època pre-Covid, no? Doncs bé, aquesta botiga en línia, fixeu-vos, disposa d'un aparador digital de productes que s'ordenen a través d'unes categories. No només hi ha això, sinó que a més d'aquestes categories hi ha la càrrega de fotografies, la càrrega d'uns títols, el manteniment dels preus, la generació d'uns continguts descriptius per cadascuna d'aquests productes. I després tenim aquí tota la part tècnica que cobreix la seguretat, la ciberseguretat, els procediments per la transacció electrònica, el manteniment d'aquest entorn. Fixeu-vos que, a més, hem parlat de les parts tècniques i després hi ha una altra qüestió vinculada estrictament a les qüestions de promoció i estratègia de màrqueting. No sé si alguna persona vol intervenir en aquest moment. Hi ha moltes persones que han deixat la mà alçada quan he comentat si em sentíeu correctament. Si alguna persona vol intervenir en algun moment, no sé, ara veig que tots aneu baixant les mans. Si alguna persona té interès en intervenir, que la mantingui. Sembla que la Jana... La Jana Álvarez vol intervenir. Tens alguna pregunta, Jana? Sembla que no. Si et no, sembla... Hola. Oye? Sí, hola, Jana. Vale, no, que és que se m'havia oblidat bajar la mano. D'acord, és que he vist que l'has tornat a aixecar, d'acord. Moltíssimes gràcies, Jana. Vale. Ja heu vist que és molt fàcil participar, que la Jana encara té la mà aixecada. La Vanessa, no sé si volia intervenir. La Vanessa Montasell, no sé si volia intervenir.
Entenc que no. Perdona, m'havia deixat posada la mà a l'aire. No passa res, Vanessa, benvinguda. Així també ja, anem... Hola, bon dia. Així anem també revisant que qualsevol de vosaltres pot intervenir en el moment que ho vulgui. Val? Molt bé. Doncs fixeu-vos, això que estàvem explicant, a l'hora de posar en marxa aquesta botiga, hi ha un conjunt d'accions sobre l'e-commerce que s'han hagut de dur a terme. Val? I no només s'han hagut de dur a terme, sinó que s'han de mantenir en el temps. Qüestions tècniques. Però després hi ha tot una qüestió vinculada a estratègia, ja sigui, per exemple, estimular que entrin usuaris nous a través dels diferents mecanismes que puguem tenir, a través de xarxes socials, a través d'iniciatives de publicitat, sigui a xarxes socials, sigui a través de banners en altres espais, sigui, per exemple, a través d'estratègies de publicitat a Google, a Bing, a qualsevol d'aquests altres entorns, val? De buscadors, de publicitat orientada a buscadors, o, per exemple, també a través d'estratègies orientades a estar present a través d'estratègies d'email marketing cap a la nostra clientela. El Francesc Hernández ens pregunta, jo tinc una botiga, entenc que és un comerç electrònic com aquest que estem descrivint, i es ven poc, que no s'aconsegueix vendre. Francesc, durant tota la sessió d'avui anirà sortint aquesta qüestió una i altra vegada, però deixa'm que respongui amb un apunt que, a més, també ens serveix com a exemple molt clar del que implica posar en marxa una botiga en línia, un e-commerce, no? Que diríem la nostra pròpia botiga en línia. Hem d'entendre que posar en marxa una botiga en línia és exactament el mateix que posar en marxa, i ho hem d'assumir així, que posar en marxa una nova seu per la nostra botiga física o obrir per primera vegada una botiga física. Posar en marxa, va haver-hi un moment cap a l'any 2010, 2011, 2012, que se'ns deia, no, posem en marxa una botiga online que ja vendrem sols. No, avui en dia existeix tantíssima oferta en l'entorn que hem d'anar duent accions puntualment, una darrere l'altra, com a formiguetes, amb un pla d'empresa, amb un pla de màrqueting, per mantenir dia a dia aquesta presència i impulsar-la a través de totes les estratègies que ens ofereix el màrqueting digital. Per tant, el que ha passat moltes vegades és que avui en dia la majoria de negocis el que han fet ha estat dur a terme estratègies complementàries i juxtaposades de comerç electrònic. Mireu, buscant per aquí el primer producte que vaig trobar a la web de BCN Craft, d'aquí de la botiga Emprendes de Catalunya, vaig trobar un negoci que era d'una joieria, d'acord? Mireu, fixeu-vos, jo no sé si aquest negoci funciona o no funciona a nivell digital, no hi tinc cap tipus d'interès, però fixeu-vos, aquest penjoll que trobem a la botiga d'artesania de Catalunya, d'acord? També està disponible a la botiga pròpia que té aquest establiment aquí, però no només això, sinó que aquest establiment, quan està a Facebook, estem parlant, fixeu-vos, estem presents a través d'una botiga, d'una plataforma comercial que no pertany, que no ha impulsat, que no està allà promovent en el dia a dia, com és bcncraft.com, també està present aquest producte a la botiga pròpia que ha impulsat aquest negoci. En paral·lel ha posat en marxa una botiga a través de Facebook i, en darrer terme, a través d'Instagram. Recordeu, Instagram i Facebook formen part del mateix paquet, de la mateixa plataforma, de la mateixa empresa, de Meta.
doncs també està oferint la comercialització d'aquests productes a través d'Instagram. Això és un exemple de diversificació en el context de comercialització digital de productes. Ja us dic, no tinc cap mena de relació amb aquest negoci, però és important que veiem com, en el cas del producte que s'està comercialitzant a través de bcncraft.com, la iniciativa de programació s'ha traslladat a una altra, de programació del lloc web i de promoció d'aquest lloc web, s'ha traslladat cap a un altre actor. Val? Seria un sistema, que ja veurem més endavant, que nosaltres l'anomenem d'afiliació. En el segon cas, el de la botiga, la iniciativa és 100% d'aquesta empresa, val? I les altres dues variables responen a criteris de disposar d'un lloc comercial a una xarxa social. Per tant, quan nosaltres estem plantejant en un pla d'empresa o estem plantejant un pla de màrqueting digital per la comercialització online, no ens hem de centrar en el nostre propi e-commerce. Els costos són més elevats i el manteniment és també significatiu en qüestió de temps. De temps i inversions moltes vegades per l'acompanyament d'estratègies de publicitat online que s'han de dur a terme. Anirem entrant sobre aquesta qüestió durant tota la sessió, d'acord? Per tant, primera idea de base, diferenciar entre posar en marxa una botiga online, val? I dur a terme una estratègia de comerç electrònic. Quines qüestions, quines característiques generals haig de tenir ben presents a l'hora de posar en marxa un e-commerce i a l'hora de plantejar les meves estratègies? En primer lloc, hem de tenir en compte les característiques pròpies de les botigues en línia. Aquí les teniu plenament descrites. Doncs una de les característiques és que no existeixen aparadors físics. Per tant, tot allò que nosaltres sabem històricament de com és l'articulació i la construcció d'un lloc de venda és completament diferent. Totes les qüestions d'aparador digital responen a criteris de navegació, responen a criteris universals de com aquella persona veu el nostre aparador digital, la nostra plana web. No poden aparèixer tots els productes en un cop d'ull. S'ha de seleccionar. D'acord? Aquesta és una de les grans dificultats d'analitzar quins productes sortiran millor en el món digital i quins productes no. Per tant, recordeu allò de aquesta idea, per exemple, bàsica, dels top ventes que apareixen moltes vegades quan tu entres a un e-commerce, t'estan condicionant segurament. Ens podem trobar que els top vendes d'un comerç físic no són els mateixos top vendes d'un comerç online. I aquestes seran les qüestions i les decisions que haurem d'analitzar en el nostre pla de negoci, en el nostre pla de màrqueting digital. Més qüestions. Desapareix la percepció d'escassedat. Tot i això, fixeu-vos que una de les estratègies clàssiques dels negocis online és que apareguin indicats, o són estratègies push, són estratègies d'impuls del comerç, que apareguin referenciats als estocs curts. Fixeu-vos que hi ha molts negocis que es dediquen al comerç de productes turístics que t'indiquen la poca disponibilitat que tenen en el seu web d'aquell producte. Per tant, s'aprofita això per dissenyar estratègies que impulsen, que fan avançar l'usuari en el procés de compra. Més qüestions, és intangible en els sentits. Evidentment no podem percebre, no? Hem de tenir en compte les variables i la necessitat d'informació ampliada que moltes vegades tenen els usuaris i s'han de treballar les descripcions que, a part d'ajudar els usuaris, també ens ajuden a millorar el posicionament de les nostres botigues. Més qüestions. L'ordenació dels productes no respon a criteris físics, sinó a criteris, per exemple, fixeu-vos, quan nosaltres entrem, ja us ho comentava abans, quan nosaltres entrem en un establiment comercial físic, val? Hi ha tota la línia important a tenir en compte de la línia de l'alçada dels ulls, les línies que queden per sobre, les línies que queden per sota. Aquesta qüestió varia.
al principi de les botigues online no hi havia la possibilitat de modificar aquests criteris d'ordenació. Des de la irrupció de sistemes de web dinàmica amb el sistema de registre de les persones a dins d'aquest web o a través de cookies avançats, els historials de navegació en aquest lloc web, el que ens podem trobar és que l'ordenació de productes varia en funció de l'usuari. Això ho fan, ho impulsen molt i ho treballen molt les grans plataformes de comerç, que en funció del teu historial, de compres o de navegació, et mostraran uns productes o uns altres. Una altra qüestió, el no és instantani, tu compres el producte i el reps al cap d'un temps, a no ser que sigui un producte nadiu digital, que ens quedi aquesta expressió, un producte nadiu digital. Ja veurem què és més tard, que és productes que tens en el moment. Després també hi ha una altra qüestió, és que no hi ha horari. Les botigues estan obertes durant 7 dies de la setmana, les 24 hores. Quan jo us estava explicant fa un moment que posar en marxa un e-commerce és el mateix que obrir una segona botiga o una primera botiga, heu de tenir en compte que tenim aquestes particularitats. Estan obertes els 7 dies de la setmana, les 24 hores, i podem estar rebent missatges durant aquests 7-24, que diuen els anglosaxons, no? És una compra molt informada, com no està subjecte als sentits. L'usuari requereix de molta informació. Per tant, fixeu-vos que moltes vegades les botigues online que funcionen tenen explicacions tècniques molt llargues i també hi afegeixen aquí les valoracions dels usuaris. O sigui, fixeu-vos com cada vegada van enriquint més les explicacions i els continguts vinculats a un producte. I també la idea aquesta de que és global i que quan nosaltres estem en el món digital tenim un aparador que geogràficament no té fronteres. Més qüestions tècniques. Hem intentat veure, fixeu-vos, a part d'aquesta qüestió que parlàvem al principi, de que nosaltres podem posar en marxa un e-commerce propi, una botiga pròpia amb les dificultats que això implica, o també dissenyar una estratègia de compra online, d'espais de compra online molt diversificada, hem intentat muntar una gradació. Val? De veure fins a quin punt nosaltres podem estar digitalitzats. I parlarem des de la digitalització bàsica, val? Fins a la digitalització més avançada d'un comerç. I veurem diferents nivells. Per exemple, nosaltres podem estar presents en el món digital a través d'un aparador web, però sense disposar d'un sistema purament de comercialització digital. Per tant, i al final he posat alguns exemples que ens poden funcionar com a elements de reflexió, nosaltres podem tenir un sistema de semi-comercialització digital, val? I anar completant les fases del procés comercial de l'online a l'offline. Això no seria purament un e-commerce, però ho he volgut apuntar aquí perquè moltes empreses o molts comerços es plantegen, escolta, tinc una petita botiga, tinc una petita pàgina web, la puc anar sofisticant fins a convertir-la en un e-commerce? Moltes vegades, i més amb els sistemes de generació de pàgines web que tenim avui en dia, poso per cas, per exemple, tots coneixereu la idea del WordPress, la marca aquesta WordPress, que són pàgines molt senzilletes de generar. A partir d'un WordPress sí que es pot contenir en el seu interior un e-commerce. Ho veureu el dilluns següent, el dilluns vinent, quan parlem sobre les solucions tecnològiques per posar en marxa un negoci. Més, després podem tenir un segon nivell que és informació digitalitzada de productes. O sigui, col·locar la major part dels nostres productes en el món digital i veure com es comporta la clientela. Aquesta pot ser una fase prèvia, a muntar tota una passarel·la de pagament. Veure, després analitzar quins productes tenen més visites, analitzar quins productes tenen més comparticions, analitzar
si he rebut missatges al voltant d'alguna de les gammes de productes. Aquesta pot ser una fase prèvia a posar en marxa un e-commerce. Més variables. Amb un sistema de comercialització, o sigui, tenim la pàgina web, tenim ara els productes col·locats online, val? Però hi podem fer el pagament online, podem fer la nostra cistella de la compra. Però podem circumscriure la nostra distribució en una zona geogràfica. Hi ha negocis que només comercialitzen els seus productes en proximitat. Més qüestions. Una altra variable. Quan nosaltres tenim una important presència en el nostre entorn físic, nosaltres podem posar en marxa, si tenim una marca, per exemple, aquest exemple que tenim aquí, que posem vinculat a aquesta diapositiva, és un espai físic, una casa que disposa també d'un celler i que té uns canals de comercialització tradicionals plenament assentats a través dels canals de distribució habituals, però que circumscriuen aquesta identitat a una presència territorial molt marcada. D'acord? I s'intenta establir aquesta bicefàlia, el manteniment del canal físic en el lloc i la posada en marxa d'aquest e-commerce, no? Us dic això perquè aquesta pàgina web no només, o sigui, l'e-commerce és una de les pestanyetes de les diferents opcions que s'ofereixen vinculades a la identitat. Aquest tipus d'iniciatives funcionen bé quan hi ha una potent i marcada variable de presència territorial. Després tindríem ja els models més avançats, en un model exclusiu en línia, o sigui, un model digital pur en el qual no existeixen botigues físiques de cap tipus. En el món de l'e-commerce hi ha una iniciativa com és Olabox, que ja fa molts anys que existeix i que neix originalment amb un model d'aquestes característiques. Després hi ha un altre model que és ser referència en el món físic amb botigues emblemàtiques i també en el món en línia. Aquest seria un model, vaig molt de passada, perquè són models com a molt, molt singulars, tipus, per exemple, els models d'Apple. Els sistemes mixts singularitats. Aquí teniu, per exemple, aquesta botiga d'Amazon. I després, models que són completament diferents en el món físic i en el món en línia. Aquest és un model poc implantat, però que per mi seria ara un molt bon exemple per explicar com la banca està desenvolupant, fixeu-vos, un negoci físic dels establiments vinculats a l'experiència i al ser atès i després tota l'operativa l'està enviant automatitzada cap al món en línia. Aquestes serien els models més avançats, no? Aquesta seria la part de l'anàlisi tècnic. Anem a analitzar, perquè és una de les variables més importants, ens hem de preguntar, està digitalitzada la nostra clientela? I és una de les preguntes importants que ens hem de fer perquè a vegades ens podem trobar que nosaltres tenim diferents gammes de productes. I aquestes diferents gammes de productes, el que ens passa és que algunes tenen la seva correspondència clàssica en el món físic i altres és molt més fàcil que saltin a l'online. I ens hem de preguntar aquestes coses, els perfils de comprador de diferents productes, d'acord? Estan comprant en el món online? És un sector prou madur avui en dia, en el món online la majoria de sectors estan molt madurs, però n'hi ha alguns que estan més evolucionats que altres. I, per tant, el següent focus que ens hem de marcar nosaltres és mirar el nivell de digitalització de la nostra clientela. I hi ha aquí una corba que a mi m'agrada molt, que és una visió amb campana de Gauss, que és veure una gràfica en la qual hi ha diferents nivells de digitalització de la clientela. I el que ens hem de preguntar és si la nostra clientela
o aquelles persones que més susceptiblement es poden convertir en clients de la nostra botiga online estan comprant a internet aquests productes que nosaltres oferim. I nosaltres, quan analitzem això, el que fem és veure quin nivell de maduresa del mercat hi ha. Val? Perquè a vegades, i aquí ho teniu explicat, hi ha productes que són molt innovadors i que estan circumscrits a un petit grupuscle. Val? Aquestes persones més innovadores són persones que tenen poca aversió al risc, que són permeables a la informació innovadora i que possiblement estan en contacte amb els promotors de la innovació. Aquestes idees d'innovadors, primers adoptadors, que ara entrarem, primera majoria, segona majoria, darrers incorporadors, responen a una teoria elaborada ja fa prou anys, que és la corba d'Everett. I el que a mi m'agrada quan estic parlant amb petit negoci de proximitat és intentar-la apropar-la a tots nosaltres. I el que faré és intentar dibuixar aquí al damunt una gràfica perquè tots nosaltres ens fem les preguntes pertinents en el moment que toca. Us en recordeu que us he dit, a l'anterior diapositiva, no sé si algú estava llegint-la, a mi em fa certa gràcia perquè la corba aquesta em recorda aquella imatge de la boa constrictor que s'ha menjat un elefant. És una cosa així, perdoneu que estic aquí dibuixant. Molt bé, doncs aquí tindríem aquesta gràfica. Quan nosaltres parlem de, anirem marcant aquí, els primers innovadors. Aquest és un petit primer segment del mercat. Podríem estimar que signifiquen el 10% de la nostra clientela potencial. Són persones que generalment tenen menys aversió al risc, són persones que moltes vegades, fixeu-vos, quan nosaltres tenim un negoci de proximitat i decidim posar en marxa un e-commerce, podem preguntar a la nostra clientela física, de dir, escolta'm, tu compraries online els meus productes? Significaria que potser em podries fer arribar comandes quan jo tinc l'establiment físic tancat, no? I això significaria una comoditat. I hi haurà un percentatge de persones que, petit, en principi, perquè són aquest perfil d'innovadors, que faran el salt al món online. Per tant, el primer consell quan estem posant en marxa una botiga és que la nostra primera clientela, si és que tenim un negoci físic, és el més fàcil, també, que sigui persones que ja visiten aquest negoci físic i que a nosaltres ens permet adaptar-nos a les seves particularitats, no? A les seves disponibilitats d'horaris, a les seves, no sé, les seves circumstàncies. D'acord? Per tant, és molt fàcil que, fixeu-vos, possiblement aquesta explicació que es feia aquí, que són persones que estan en contacte amb els promotors d'aquesta innovació. Entendrem que aquesta innovació és el nostre negoci. Després tindríem els primers adoptadors. Generalment, aquest paquet, aquest contingent de primers adoptadors poden, entre cometes, contagiar-se, no? Poden estar influenciats per aquestes persones que formen part del primer grup. O sigui, recordeu aquí la importància de que el món digital funcionem molt per comunitats, per recomanació, per prescripció, aquí tenim un usuari, del boca a orella i, per tant, entre aquests primers adoptadors és possible que hi hagi persones que estan en contacte i que tenen enllaç amb els innovadors. Fora bo que entre aquests primers adoptadors nosaltres incorporem un primer contingent, un primer equip de persones que no tenen relació amb el nostre negoci. Serà un d'aquells marcadors que a nosaltres ens permetran veure el clima i com està arribant les persones que no tenen cap relació amb nosaltres i que poden acabar esdevenint, d'acord? Poden acabar esdevenint les persones que impulsin el nostre negoci digital. Val? Per tant, ja tenim en compte aquesta doble variable. Persones que venen a través del
contagi ben intencionat, en aquest cas, d'aquest primer contingent d'innovadors i també persones que ens detecten a través de Google, de buscadors, ens detecten a través de xarxes socials, ens detecten a través de mecanismes de cerca general, de cerques, per exemple, a través dels mapes, de quan s'estan buscant ubicacions i nosaltres tenim un negoci físic, vale? I vinculem la nostra pàgina web a la nostra fitxa de negoci. D'acord? O sigui, hi ha diferents variables. Ens hem de preguntar per on ve la gent i hem d'anar analitzant aquestes dades. És important que quan posem en marxa un e-commerce sempre estiguem analitzant variables. Això ens ajudarà, val? A assolir aquesta primera majoria. Val? A través de lectura de dades, d'aquestes dades d'on provenen, el que nosaltres hem de fer és assolir aquesta primera majoria. Val? I en aquesta primera majoria hem hagut de desenvolupar estratègies importants, d'acord? Per assolir la primera majoria, aquí tindríem un negoci online viable. D'acord? Per assolir aquesta primera majoria hem d'assumir, en primer lloc, el manteniment d'aquesta clientela, val? I, en segon terme, el que hem d'aconseguir és totes aquestes estratègies que ens han generat visites cap a persones de les quals nosaltres no teníem coneixement d'on provenien, o sigui, que si venen del buscador de Google, que si venen de xarxes socials, que si venen dels maps, de fer clic a visitar el lloc web d'aquest negoci. Si venen d'una estratègia que nosaltres hem pogut, d'una iniciativa que nosaltres hem pogut desenvolupar a través de publicitat, no? Quan hem analitzat aquestes dades, ens hem adonat, ostres, és que la major part de persones el que estan visitant és la categoria de productes X. Doncs jo amb aquesta informació poso en marxa una campanya de publicitat sobre aquesta categoria de productes perquè sé que tinc un producte competitiu en el món digital. D'acord? I aquí tindríem aquesta primera majoria que ja us dic que quan l'assolim és quan nosaltres veiem que el nostre negoci és viable. La segona majoria ja ens indicaria un negoci que funciona i, en darrer terme, els darrers incorporadors. I ara aquí sempre plantejo un dubte, val? Un dubte que és important perquè és una qüestió sobre la que entrarem posteriorment, però que m'agrada introduir-la ja. Nosaltres, per aconseguir, en primer lloc, posar en marxa un negoci, hem hagut d'invertir una suma econòmica determinada, hem hagut de fer una inversió. Per mantenir-nos, d'acord? Mantenir-nos i anar alimentant els continguts i hem hagut de fer una inversió, que moltes vegades és el nostre temps, però si posem publicitat, d'acord? Estem augmentant els costos, no?, de tenir aquest negoci. Ens hem de preguntar, i aquesta és una de les preguntes importants a fer-se quan nosaltres posem en marxa un negoci online, és quan ens ha costat, quin preu ha tingut l'adquisició de cada client. S'entén que per assolir aquest petit grup d'innovadors, els costos al principi seran alts. Per què? Perquè hem hagut, a través d'aquest primer contingent, estarem medint la temperatura, serà com un baròmetre de si la inversió feta ens pot generar retorn. Podem començar a medir coses, el tiquet de compra mig, si repeteixen, si no repeteixen, d'acord? Aquí seguirem, no?, medint coses, o sigui, aquí hi haurà una gran inversió econòmica. Vaig a canviar el color, que ens ajudarà. Aviam si puc canviar el color. Val. Aquí tenim una gran inversió econòmica. Val? Aquí podria baixar, val? Però hi ha un punt que en el moment que posem publicitat segurament també pujarà. Val? I haurem de buscar un punt d'equilibri. És important trobar aquest punt d'equilibri. Aquest punt d'equilibri el trobarem a partir d'aquest moment, quan el negoci ja podem entendre que és viable, que
has cobert, has amortitzat la inversió inicial del que costa posar en marxa un negoci online, i el que costa mantenir-lo. Però si nosaltres ens mantenim aquí sense tenir en compte una variable molt important, que és el cost d'adquisició del client, quan ens costa guanyar un client? Normalment el cost d'adquisició d'un client és alt. Com fem baixar nosaltres el cost d'adquisició del client? Nosaltres fem baixar el cost d'adquisició del client allargant el cicle de vida del client. Val? I què significa això? Que en el món digital és molt important aconseguir fidelitzar la clientela. Després veurem i analitzarem com veiem nosaltres els productes des del punt de vista digital, però quan nosaltres posem en marxa un negoci online hem de trobar oportunitats de fidelització del client, perquè com els costos, com hi ha unes botigues, com hi ha tantíssimes botigues online, d'acord? Si nosaltres estem constantment invertint en atreure clients sense centrar-nos en fidelitzar clients, el nostre cicle de vida serà així, d'acord? I arribarà un punt que quan els darrers incorporadors visiten la nostra pàgina web, els innovadors ja no hi seran, perquè ja hauran completat el seu cicle de vida. Què hem de buscar? Estratègies que ens portin clarament cap a la fidelització. Vaig a buscar un altre color, a veure... Estratègies que ens portin clarament cap a la fidelització. Per tant, el dibuix no ha de ser aquest, sinó que el dibuix hauria de ser aquest i impulsar el creixement. Anar sumant tots aquests perfils de clientela per assolir un grup de consum, un volum de consum fixa. Que és possible que hi ha clientela que marxi, indiscutiblement. El món digital funciona exactament igual que el món físic, no? La clientela, hi ha clientela de llarga durada i clientela que no aconsegueixes fidelitzar, que accedeix un dia en el teu establiment i no aconsegueixes fidelitzar. Però com és molt més barat anar-te dirigint a la clientela, o sigui, anar allargant el cicle de vida del client, anar-te dirigint i buscant oportunitats per dirigir-te a aquestes persones que ja t'han facilitat les seves dades, que ja et coneixen, que ja han visitat la teva botiga online, val? És molt més barat això que no pas anar sempre incorporant nous clients, perquè els costos són molt alts. Els costos d'adquisició de clients en el món digital són molt alts. No patiu que els apunts que us faré arribar no tindran tants gargots, d'acord? Els apunts que tindreu disponibles a la web del Consorci no tindran tants gargots, però quedeu-vos amb aquesta idea, d'acord? Per tant, una vegada hem analitzat ja la variable aquesta de com d'important és la clientela, com d'important és analitzar els tiquets de compra del client, quin cost, quan haig d'invertir jo per assolir un grup de clients, una massa de clientela suficientment significativa perquè el meu negoci sigui viable. I quan assoleixo aquesta massa de clientela, quines estratègies duc a terme per fidelitzar-la? Això és prou important. Doncs també hem d'analitzar, o sigui, fixeu-vos, hem vist tota la part relativa al meu propi negoci, com estic jo en els canals digitals, hem vist la part relativa a com està la meva clientela en l'àmbit digital, i ara també us demanaré, i és important que ho fem, que analitzem fins a quin punt els nostres productes estan digitalitzats o no, val? I per explicar això, la gent del meu sector fa servir un diagrama prou divertit, que és un diagrama que explica, de fet són quatre categories, productes off, productes ROPO,
productes on i productes nadius. Us els explico en un segon com els diferenciem. D'acord? Fem. Producte. Ja tenim dos eixos aquí. Un eix que és la compra online o la... on? Posaré on. I la compra offline. Val? I després tenim una altra variable que és la cerca d'informació, bueno, la info online o la info offline. D'acord? Per tant, tenim en primer lloc els productes off. Són productes, la informació dels quals es busca offline i que la compra es fa offline. A mi cada vegada em costa més trobar productes que la compra es faci exclusivament off. De fet, l'únic que em quedava eren els souvenirs turístics, perquè al final la variable souvenir turístic té sentit en el moment que tu el compres en un lloc determinat. Però després em van explicar que hi ha determinades botigues de souvenirs turístics d'emplaçaments mítics, com de destins turístics molt importants, se m'acut, des de la Sagrada Família fins a la botiga de Montserrat, que tenen un e-commerce i que aquest e-commerce els funciona de meravella. Per tant, aquesta idea a mi se'm desdibuixa cada vegada més, però no. Jo segueixo insistint que els productes off que ens queden i que ens han de quedar per sempre són els records d'una visita a un lloc turístic. Per tant, els tindríem aquí. Aquí tindríem els productes off, d'acord? Fem la compra offline, la recerca d'informació offline. Els productes ROPO, això ve de les sigles en anglès del Research Online, compra offline, bueno, Research Online, Purchase Offline. O sigui, estem buscant la informació online i ho comprem offline, i aquests per mi són els productes que impliquen un gran dispendi econòmic, no? I se'm passa pel cap, per exemple, els cotxes que tinc aquí dibuixats. Un dels altres productes que també funciona així són els negocis immobiliaris, no? Cotxes immobles. Hi ha un mercat molt, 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 molt important de recerca, d'informació online, val? Però la compra es fa offline. El que passa que hi ha hagut aquí, també, vaig posant asteriscos, perquè veieu com canvien també les coses respecte als paradigmes tradicionals. El que ens passa és que hi ha models de negoci, com per exemple el renting de vehicles, que ha fet clic. I quan diem que quan nosaltres, la gent del sector, diem aquest negoci ha fet clic, el que està explicant és que aquest negoci ha saltat al digital. I efectivament, el negoci del renting de cotxes ha fet clic. Per exemple, hi ha companyies molt avançades, hi ha una marca de cotxes elèctrics que és molt famosa i que té el nom d'un científic, no diré fins aquí direm, que et permet completar el procés de renting online aportant també les teves dades bancàries. Per tant, són negocis que, això us dic, fan clic, han fet clic, i no sé com acabarà sent en el futur, no se sap com acabarà sent aquest negoci. D'acord? On els tindríem? Doncs aquí tenim la cerca d'informació online i la compra offline. Són els ROPO. D'acord? Més. Vaig a la següent pàgina, després torno. Els productes que han fet on, els tindríem aquí. Val? Que ho fas tot. O sigui, aquí tindríem els productes que pot fer la cerca d'informació online, offline, val? Que els tindríem, perdoneu, majorment aquí, productes que es compren online, els viatges és un clàssic, i després tindríem un salt més enllà, que són els productes que són productes digitalitzats, el que nosaltres anomenem els productes nadius digitals. I en aquest cas estem parlant, per exemple, d'apps, estem parlant de bonus per jocs socials, de totes les subscripcions que nosaltres podem tenir a mitjans digitals. Tot això són productes que
s'han convertit en nadius digitals. Nosaltres hem substituït, fixeu-vos, la nostra subscripció física a un diari l'hem substituït per una subscripció online per poder revisar tota la seva web, totes les seves notícies i arribar a tots els continguts, fins i tot aquells que estan restringits, no? O aquells productes ampliats. I aquest seria una mica el dibuix, tindríem, fixeu-vos, hem analitzat fins a quin punt el meu negoci està digitalitzat, fins a quin punt la meva clientela està digitalitzat i com condiciona això la viabilitat del nostre negoci i en darrer terme veure fins a quin punt el nostre producte està digitalitzat i no perdem de vista la lectura anterior, el nostre producte està digitalitzat i no només està digitalitzat, sinó que hi ha freqüentació en l'adquisició del nostre producte. Us poso un exemple molt clàssic de veure una estratègia de com una empresa ha fet evolucionar el seu catàleg de productes, de producte a servei. I és una de les coses que, fixeu-vos, són estratègies que duen a terme les empreses per intentar evolucionar cap a un nadiu als seus productes. Jo fa molts anys, quan volia un programa d'ordinador, anava i el que feia era comprar-me un disc i l'instal·lava al meu ordinador. Totes les companyies el que han passat a fer ara mateix és passar de producte, del CD que tu compraves, a servei, a subscripció anual o mensual per als seus serveis. I ho han fet així directament? Han transformat un producte que era un CD en un altre producte, que és un programa que tu et descarregues en el teu ordinador i que ja s'ha acabat? Han fet, no. El que han fet és convertir de producte a servei, a transformar el producte parlant de manteniment, parlant de suport en línia, parlant d'actualització. Per tant, han modificat les seves característiques. I això són estratègies que nosaltres, depenent de quin producte sigui, nosaltres podem articular per millorar el nivell de digitalització dels nostres productes en el món digital. Jo vaig aportant idees, tot esperant que us serveixin per dissenyar bons plans. Perquè el pla, al final, és la guia, l'òrgan rector que ens ajudarà a tenir més possibilitats d'èxit en el món digital. Segur que la majoria de persones que sou aquí us ho sabeu de memòria i ho teniu ben en ment. Però totes aquelles persones que decideixen dur a terme un projecte d'emprenedoria, obrint un comerç, pujant en marxa una empresa o intentant professionalitzar els canals de distribució o diversificar els canals de distribució d'artesania, ja us ho deia al principi, si disposem d'un pla de negoci, si disposem d'un pla d'empresa, és molt més fàcil que assolim èxit. Val? I quines són les passes, quines són les parts que ha d'integrar aquest pla de màrqueting? Doncs fixeu-vos aquí, les tenim aquí marcades. En primer lloc, haurem de definir els objectius. En segon lloc, haurem de determinar el públic objectiu. En tercer lloc, marcar els canals disponibles i necessaris. En quart lloc, construir continguts, construir el missatge, donar-li forma a aquests canals que nosaltres hem triat. I en cinquè lloc, establir mecanismes de mesurament de resultats. De fet, jo el que us proposaria és que aquest cinquè estigui present des del principi i que els cobreixi tots. Val? Perquè quan nosaltres marquem objectius, haurem de marcar objectius tenint en compte que després els puguem medir. D'acord? Fixeu-vos, quan nosaltres marquem públic objectiu, hem d'intentar-lo quantificar. I allò que us deia al principi, d'intentar interpretar quin serà el tiquet de venda mig. Si aquest tiquet de venda és competitiu, front a la competència, front als diferents opcions que hi ha al mercat digital per cobrir aquesta demanda. Fixeu-vos, totes aquestes preguntes que nosaltres ens anem fent i que la gent del màrqueting igual som una miqueta quadradets, no? A l'hora d'intentar quantificar i analitzar, però és que això ens ajuda a marcar les passes i a veure quan una cosa falla, quines estratègies col·laterals nosaltres podem dur a terme. D'acord? Doncs tot això
el que ens permet és parlar del conjunt d'aquelles estratègies de posicionament. Quan parlem d'estratègies de posicionament és veure quin lloc ocuparà la nostra iniciativa en el mercat. D'acord? Molt bé. Aleshores, fixeu-vos, resumint molt, molt, molt ràpid, quan nosaltres cerquem un objectiu, hi ha qui diu que hem de ser smart. O sigui, quan parlem de que hem de ser smart, són per les sigles en anglès, de que siguin objectius que siguin específics, que siguin concrets, que siguin objectius que jo pugui quantificar, que siguin objectius que jo pugui concretar, medir, marcar en el temps. Vaig a posar un exemple de com marcaria jo uns objectius, d'acord? Després hi tornarem, amb això dels objectius, però passo a la pissarra perquè, si no, ja acabarem brotant molt això. Quan jo em marco un objectiu, quins objectius bàsics tinc en el món digital? Doncs els meus objectius bàsics en el món digital són, en primer lloc, generar visibilitat. Val? Això serien les línies de treball bàsiques en el món digital. Després veurem objectius a partir d'aquestes principals línies, objectius molt més concrets, perquè això de generar visibilitat, ja us he dit, quantificar, medir en el temps, totes aquestes qüestions, visibilitat com la medeixo jo en el temps, ara veurem com ho fem. No? Visibilitat, generar interrelació o vinculació. Aquells que teniu més experiència en aquest tipus de formacions com les que estem fent avui, això de la interrelació i vinculació, ja sabeu que l'espai de referència on més ho treballem moltes vegades és a les xarxes socials, no? Però bueno, també hi ha altres estratègies. I en darrer terme, generar comercialització, no? Comercialització. Perdoneu per la lletra, però és complicat amb els llapisos aquests, comercialització. Que tant pot ser offline, o sigui, podem fer un ROPO, allò de buscar informació online i compra offline, d'acord? O podem fer comercialització online, d'acord? O sigui, tindríem aquí les principals estratègies per estar presents en el món digital, les principals estratègies que nosaltres podem estar perseguint. Quan jo intento concretar un objectiu en termes de visibilitat, jo ho expressaré així, fixeu-vos. Imagineu-vos que jo estic posant en marxa un canal, un e-commerce. La visibilitat com es tradueix en visites, no? Evidentment. Aleshores, com ho quantifico jo això? Jo el que explico és que el meu objectiu per l'any 1 serà assolir, m'invento una xifra, 10.000 visites al meu lloc web. O sigui, aquí tindríem un possible objectiu construït, fixeu-vos, cronològicament, en un any assolir 10.000 visites quantificats. A on? Al meu lloc web. Podríem acabar concretant, fixeu-vos, si imagineu-vos que com aquell model que us estava explicant del model físic i el model d'un model en el qual té molt de pes un negoci molt assentat físicament, d'acord? Però que vol créixer a través d'una de les seves games, doncs fixeu-vos, tindríem una altra forma d'expressar visibilitat. Val? Doncs en l'any 1 assolir que un 50%, estic inventant les dades, de les visites del meu web vagin a l'e-commerce. Si el meu web té a l'any 20.000 visites, d'acord? Fixeu-vos en el mesurament, estem en la fase 1 i estic parlant de xifres. Si el meu web assoleix aquestes 20.000 visites, que podrien ser 1.000, doncs 500 visites, si són 1.000, o 10.000 visites en el meu lloc web.
Puc expressar-ho amb números absoluts o amb números relatius. És complicat, eh? Expressar amb números absoluts moltes vegades ens resulta més senzill expressar-ho amb números relatius. Imagineu-vos que nosaltres estem posant en marxa un negoci digital perquè percebem que durant la temporada d'estiu el nostre negoci funciona molt bé, d'acord? Però durant la temporada d'hivern funciona molt bé perquè el meu públic potencial són els turistes. Continuo aquí, eh? I la meva estratègia a l'hora de posar en marxa un e-commerce és que aquests turistes de diferents nacionalitats visiten el meu lloc web. I aleshores jo faig una estratègia i dissenyo una estratègia per tal que durant les visites físiques de l'offline a la temporada d'estiu, el que intento motivar és una conversió, un apalancament de visites online durant la resta de l'any. D'acord? I jo he detectat que el meu negoci té una especial presència entre els turistes francesos. I aleshores jo aquí durant l'estiu desenvolupo una estratègia en la qual puc preparar uns flyers, puc preparar un producte. Si el meu motor és l'offline, intentem apalancar, no?, de l'offline cap a l'online. Fixeu-vos, això que us deia dels primers innovadors. Doncs jo desenvolupo una estratègia i dic, ostres, el que faré és generar uns flyers i col·locar-los en els embolcalls dels obsequis o en les bosses amb un cupó per tal que aquestes persones, durant la resta de l'any, si volen fer un obsequi, si volen fer un regal per Nadal o qualsevol cosa, doncs puguin comprar-me online. D'acord? I aleshores jo el que faré és, fixeu-vos, en el meu negoci el meu objectiu serà assolir, imagineu-vos, no ho sé, posarem una xifra així senzilla, 500 visites de França al meu lloc web. D'acord? Fixeu-vos que tot i estar parlant en tot moment d'un e-commerce, tots aquests objectius que acabem de dibuixar ara mateix se circunscriuen a visibilitat només. En cap moment jo he parlat d'interacció o de vinculació. Com puc traduir jo aquests tot això, totes aquestes visibilitats a interacció o vinculació? Generalment, perdoneu, quan estem parlant d'interacció i vinculació es tracten de respostes i quantificaré variables com medir quantes persones han fet l'acció de carregar la cistella de compra. I també puc medir, de dir, escolta'm, doncs que un 3% de les persones que accedeixen al meu lloc web carreguin la cistella de compra. Un 3% de les visites les carreguin. Podria ser completar-la? Encara no hem entrat, eh? Encara no hem arribat a comercialització. Quines altres sistemes d'interrelació i vinculació? Doncs que em lliurin les dades, que es registrin a la meva pàgina web. És una altra variable, no? Doncs que podem dir que un aconseguir, o sigui, un objectiu anual és objectiu anual, anyu, aconseguir 100 mails amb permís per fer comunicació. Aquest seria també un altre, perquè al final fas comunicació de les teves accions, no? D'accions com aquesta que podíem tenir. I en darrer terme, tenim encara més objectius. Per exemple, fa una bona estona aquí, una de les persones que estan
a l'auditori i preguntava, escolta, però com puc jo vendre més? Anem a quantificar. Primer de tot, hem de quantificar quin tant per cent de persones que existeixen, que visiten el teu lloc web, compren. Fem-nos aquesta pregunta, perquè potser el problema inicial és que hem d'anar a buscar visites. Perquè si, per exemple, en el teu cas dius, no, és que un 10% de les persones que venen al meu lloc web compren. Jo el que et diré en aquest cas, si un 10% de les persones que entren al teu lloc web compren, et felicitaré, perquè tindràs segurament el lloc web amb unes taxes, un percentatge de compra més alt dels que hauré vist mai. D'acord? Però si el problema focus és la visibilitat, el que has de marcar són objectius de visibilitat, de que t'arribin més visites. D'acord? Fixeu-vos perquè és important, a escalar totes aquestes variables. Si el teu problema és que sí que et venen visites i et compren, però no et compren mai més, potser el que has de fer és aconseguir els... Perdoneu, marco aquí. És aconseguir els mecanismes per impulsar accions de compra repetides. La fidelització, impulsar la fidelització. Fixeu-vos quant diferent és analitzar els problemes que nosaltres detectem en els nostres negocis, siguin offline o siguin online, quan estem treballant de forma seqüencial. Potser el problema no és que no estàs venent, potser el problema és que necessites tenir més visites i estimules les visites a través de l'estratègia d'estar presents als buscadors, a través de l'estratègia de que la gent faci clic en un enllaç que estàs publicant a xarxes socials. Hi ha xarxes socials que impulsen més el clic que altres. Per exemple, és prou complicat que una xarxa social com a Instagram generi clic si no és que tu estàs pagant allà. Aleshores, hem de tenir en compte totes aquestes variables perquè moltes vegades estem mirant al final del procés. I ja us he dit al principi que quan estem en el món digital hi ha tres fases. Visibilitat, interrelació, vinculació, val? I comercialització. Nosaltres això, el que acostumem a dibuixar-ho, i guixo aquí sobre, perquè ja veieu que els meus apunts a vegades són una miqueta embrutits, ho dibuixem com un embut invertit. Hi haurà un gran volum de persones que poden estar visitant el teu lloc web i en el món digital no totes les persones que visiten el teu lloc web al final estaran convertint, estaran comprant en absolut. No hi ha llocs web que cada visita es converteixi en una venda. Això per descomptat, eh? Aleshores, el que nosaltres hem de veure com fer progressar de cadascuna de les fases d'una visita a una pàgina, d'una visita que navega per diverses pàgines, a una visita que se'n va al nostre e-commerce. Perdoneu, esborraré tots els dibuixos. Una visita, anem a veure-ho, nosaltres ho dibuixem així, o sigui, marcarem els objectius en base a aquesta idea. Passem d'una visita a algú que navega. Quan estem parlant d'un e-commerce, d'algú que navega, algú que visita el nostre els productes. Quan parlem d'algú que visita els nostres productes, algú que carrega productes de la cistella. Val? Quan algú té la cistella carregada, parlem de persones que de la cistella passen al procés de pagament. Hi ha molts processos de pagaments que també queden interromputs, perquè hi ha moltes persones, tots nosaltres ho haurem fet en algun moment, que no acaben de completar les dades quan has d'introduir les dades bancàries o perquè has tingut un problema perquè no trobes la targeta o perquè no tens el telèfon amb bateries i has d'introduir un codi, d'acord? Fins que finalment es produeix la transacció econòmica. Fixeu-vos com nosaltres hem d'incidir i treballar perquè un major nombre d'usuaris, de possibles potencials clients digitals, vagin progressant per cadascuna d'aquestes fases. I a vegades, ja us dic que, a vegades podem tenir moltes visites i molt poques conversions. Preguntem-nos què està passant aquí,
Però si tenim moltes visites, però molt poques conversions, molt poques ventes, el que pot estar passant aquí és que la nostra web o bé no estigui motivant per a la persona per continuar navegant, val? O quan està navegant no acabi de veure el botó, val? Per entendre que aquell producte el pot comprar. O la cistella no estigui ubicada als llocs estandarditzats de dalt amb la icona, que hi hagi problemes de navegació o que les fitxes de productes li generin dubtes. O sigui, tenim moltes coses que poden estar passant aquí. Fixeu-vos que en tot moment aquí ja estem parlant d'un e-commerce propi. Quan nosaltres estem a un e-commerce, a un negoci que funciona per sistemes d'afiliació, on hi ha els teus productes, però també n'hi ha de molts d'altres i funciona, entre cometes, com un supermercat o com una plataforma digital d'aquestes més massives, tots aquests anàlisis els pots estar fent tu, però també els està fent el propietari d'aquest negoci, que es va qüestionant i es va preguntant, ostres, perquè també és la persona, és com és principal persona interessada en què funcioni aquest negoci, en què funcioni l'e-commerce, perquè moltes vegades aquests negocis, aquestes grans plataformes funcionen a través de sistemes de comissió. Val? La setmana vinent entrareu més al detall sobre aquests diferents models que existeixen, d'acord? Però quan nosaltres tenim un e-commerce, i faig referència als apunts anteriors, allò de progressar en la visibilitat, progressar en la interacció i generar comercialitzacions, val? Tot això, el pes de la gestió d'això recau en nosaltres i ens hem d'anar preguntant com millorar d'una passa a una altra. Si us sembla, torno als apunts. Molt bé. Per tant, marquem-nos els objectius. I siguem estrategues a l'hora de marcar-nos els objectius. Analitzeu després quin és el nostre públic objectiu i analitzem quines són les formes de segmentació, perquè ja us ho comentava abans, que nosaltres podem tenir un perfil de clients que pot representar la majoria per la seva, doncs per edat, per model de compra, per inquietuds, per perfil biogràfic, val? Que aquest respon i que funciona molt bé en l'offline, a la botiga física. Però podem tenir un grup de consumidors, un segment de consumidors, que la botiga física no acaba de funcionar, però que l'online acabi funcionant molt bé. I això també ho podem tenir en compte quan estem nosaltres dissenyant els objectius. Podem dissenyar i podem explicar que el perfil de consumidor de dona jove que està fent teletreball ara mateix des de casa seva, em compri a la botiga. O sigui, i construïm un model orientat a un perfil de client que no va a la botiga física, sinó que és que està fent teletreball i que les seves hores són justes i que necessita trobar respostes a les seves necessitats de consum. Fixeu-vos, que diferent que és això. I hi ha molts negocis que han funcionat amb aquesta, que s'han posat en marxa amb aquesta idea. O sigui, jo vaig a dissenyar un producte per persones que fan teletreball i que estan tot el dia davant de l'ordinador. Com no hi havien estat mai fins ara, i que són més independents o que són nòmades digitals. No? Hi ha nous segments de consum que hem d'estar amatents i hem d'estar escoltant a veure com es comporten. En tercer lloc, analitzar els canals disponibles. Al principi us en recordeu que us estava mostrant un exemple en el qual hi havia una empresa que tenia un e-commerce propi que estava també a l'e-commerce de BCN Craft del Consorci i que a part tenia un e-commerce a Facebook que també estava alimentant totes les estratègies de comercialització de productes a través de l'Instagram. Doncs bé, hem d'analitzar en funció de com és el nostre públic objectiu, analitzarem quins són els canals òptims. Perquè ens podem trobar que hi hagi determinats segments del nostre públic objectiu que no estiguin per entrar a un e-commerce i que prefereixin els canals comercials a través de xarxes socials. I aquestes són lectures que nosaltres, quan estem dissenyant la nostra estratègia, perquè no oblidem que això que hem marcat aquí és les fases a seguir per marcar una estratègia, ho hem de tenir ben present. En quart lloc, la construcció de contingut i missatge. Tenint en compte, recordeu, els objectius, tenint en compte com és el nostre públic objectiu i com són
els canals disponibles, les particularitats, tot això ho anem carregant nosaltres com una motxilla. Poso un exemple, tornant a l'exemple aquest de l'e-commerce, que el que nosaltres busquem no és tant augmentar les vendes directes, perquè tenim un percentatge molt gran de persones que veig del nostre negoci digital i que compra, sinó que el que estem buscant en realitat és tenir més visites, perquè tenim poques visites. Doncs fixeu-vos, si el que busquem nosaltres al final són augmentar el volum de visites i que hi hagi molta gent que està visitant el nostre e-commerce, el que podem fer és dir, escolta'm, si el meu objectiu són visites, si el meu públic objectiu, el seu nivell d'interessos o el seu paquet d'interessos està al voltant del tema X o la categoria N del meu catàleg, val? I jo tinc un canal que és la meva pròpia pàgina web on jo puc carregar els continguts que jo vulgui, però és que a més puc fer promoció d'aquests continguts a través de xarxes, de les meves xarxes socials comunes, val? Doncs el que faré és generar continguts no només vinculats a productes, sinó a aquests temes d'interès que poden interessar en aquesta clientela per fer aquella estratègia de dir vaig fent SEO. SEO significa posicionament en els motors de cerca. Això significa estar present d'una forma més òptima, més orientada a Google, que al final és el sistema de cerca més implantat aquí a Catalunya, d'acord? I a bona part del món. I en darrer terme el que farem serà medir els resultats que ja hem comentat que era aquest el nostre objectiu. He fet aquí un llistat de, quan estem analitzant objectius, públic objectiu, la nostra clientela potencial i també els canals, diferents preguntes que nosaltres ens podem fer i diferents escenaris, tot i que ja n'han sortit uns quants, que a nosaltres ens pot ajudar a plantejar, escolta'm, em val la pena a mi posar en marxa un e-commerce? Nosaltres hem d'analitzar sempre els objectius d'acord amb criteris que siguin raonables i cost eficients. La variable aquesta de cost eficient és important que la tinguem en compte perquè jo m'haig de preguntar quants diners haig d'invertir quantes vendes haig de fer per recuperar la meva inversió inicial. És important que ens fem aquesta pregunta. D'acord? I a partir de la recuperació d'aquesta inversió inicial, a partir de quin moment puc obtenir beneficis i veure que tinc un negoci online viable, no? Aleshores, escenaris. Quan en els meus objectius, quan en un negoci que és offline, o sigui, un comerç tradicional, un artesà tradicional, es pot començar a plantejar posar en marxa un e-commerce amb particularitats molt singulars. Fixeu-vos, conec uns quants negocis que es van plantejar posar en marxa un e-commerce quan tenia comandes repetitives i el que volien fer era l'objectiu de negoci, no de l'estratègia de màrqueting, perquè tenim el nostre objectiu de negoci, el nostre objectiu de la pàgina web o de l'e-commerce. El seu objectiu era que una persona que en el seu negoci estava sistemàticament tot el dia passant a l'ordinador o rebent i tramitant comandes que estaven repetides, o sigui, comandes molt seqüencials que cada cap de setmana eren les mateixes, passar-les a l'online i que aquesta comanda ja quedés registrada al sistema i que sortís. Per exemple, aquest és un cas real de... Una persona que anava a comprar peix a les llotges i que després el distribuïa en diverses peixateries i alguns restaurants molt geolocalitzats. En comptes de tenir una persona rebent els missatges de WhatsApp, va muntar un sistema de fer una comanda restringida, era un e-commerce restringit, no tothom hi tenia accés, només aquella clientela que cada setmana feia la mateixa o comandes molt semblants, que accedien aquí, tramitaven la comanda, feien el pagament i aleshores ja arribava, es distribuïa. Fixeu-vos, aquesta estratègia. Una altra variable. Quan tu tens una marca, tens un negoci, un petit comerç, que té reputació en un
per la seva qualitat, per les seves particularitats, en un àmbit geogràfic més extens. Imagina't que tu ets un ramader i que tu tens una explotació i tens una parada al mercat amb els horaris acotats que tenen molts mercats, no? Doncs, quan aquesta marca, aquesta ramaderia, té cert nivell de reconeixement a l'entorn, es pot plantejar posar en marxa aquest e-commerce perquè les persones que la reconeixen i saben de la seva qualitat poden tramitar una comanda i fer el lliurament no a través dels horaris acotats d'aquest establiment comercial, no? Més variables, quan el teu producte o el teu mercat és molt particular i molt especialitzat. Aquest és un cas típic d'artesans. En aquest cas, els negocis tenen productes molt singularitzats, que són molt especials i que moltes vegades hi ha molt poques unitats o són unitats úniques. En aquest cas, s'han d'analitzar molt clarament els costos de posar en marxa un negoci digital per tots aquests temes de la repetició de compra, no? Hem de qüestionar-ho i analitzar-ho, eh? I potser el sistema d'agrupació pot funcionar millor. Més variables, quan existeixen condicionants externs d'horaris de venda molt ajustats, quan som productors nosaltres i hem de controlar les puntes de producció. Aquests són altres moments en els quals nosaltres podem veure que en els nostres objectius i en les nostres particularitats pròpies del negoci, una botiga online ens pot ajudar, d'acord? Fixeu-vos en aquesta variable, eh? Una botiga online ens pot ajudar a gestionar totes aquestes particularitats internes de com funciona el nostre negoci. Ja ho he comentat abans i ara repeteixo una miqueta perquè és una qüestió que ja sé que l'he abordat repetidament. Nosaltres hem d'assumir que la nostra clientela tindrà un segment, tindrà unes particularitats i tindrà uns interessos. La majoria de vegades succeeix que no el 100% de la nostra clientela, dels perfils de la nostra clientela en el món físic, en la nostra botiga, en el nostre establiment, en les fires que podem participar, es trasllada al món online. No pot ser que el perfil de clientela del nostre món online sigui completament diferent a la clientela amb la qual ens movem en el nostre món físic. Per tant, haurem de tenir en compte diferents variables. Per exemple, quan intentem que la nostra clientela del món físic es passi al món online, hem de tenir en compte que podem simplificar els costos de desplaçament fins a la nostra botiga física. També hem de valorar la possibilitat de desplaçament o els horaris molt ajustats o el fet que el nostre producte tingui un interès singular en si quan són públics molt restringits, no? Hem de tenir en compte i analitzar quines són les variables que poden fer que una clientela concreta tingui interès en uns productes concrets i determinats. I en darrer terme, ja ho hem comentat, però hem de tenir en compte que quan triem nosaltres possibles canals de comercialització, existeixen els canals, els espais orientats al comerç propi, els espais de comerç electrònic que són pagats i els espais de comerç que són guanyats. Poso exemples d'un espai en el de comerç digital propi, que és la botiga pròpia online o la botiga online desenvolupada en un entorn d'un entorn web o una botiga online a través d'una app que hem promogut nosaltres. Aquests serien els espais propis. Hi ha espais d'aquests propis que a vegades generen una miqueta de confluència i solapament. Ara ho veurem, eh? Ara us ho dibuixo amb un gràfic d'aquests que s'entenen de seguida i ja ho veureu. Després hi ha els espais de comerç pagats, que serien totes aquelles pàgines a través de les quals un comerciant el que fa és col·locar el producte, definir el preu, i a mitges a vegades això, i aleshores aquella plataforma el que fa és estipular les estratègies de promoció del producte, d'arribar a la clientela. Us en recordeu tota aquella anàlisi que fèiem de totes les coses que es poden fer dins d'una pàgina web per empènyer a la clientela a comprar i ajudar que progressin des de la visita fins a la compra? Doncs en aquest cas, de la promoció d'això se n'encarrega aquesta plataforma. La més famosa d'aquestes plataformes és l'Amazon.
Però n'hi ha d'altres. Deixeu que us recordi, vinculat, la relació que hi ha entre això, els espais de comerç propi i els espais de comerç pagats, que per mi serien espais com d'afiliació. No? Els espais de comerç pagats a vegades poden ser pagats perquè tu estàs pagant per estar allà present o perquè estàs pagant una petita comissió per cadascuna de les ventes. Hi ha aquestes dues formes de tarifació. Però el que ens pot passar és que a través d'un espai de comerç propi nosaltres també estiguem en plataformes que estan a mig camí. Estic parlant d'una iniciativa que impulsa Google. Com sabeu, Google no té un espai de comerç propi, però sí que té un sistema que es diu Google Shopping, que és on referencia totes les botigues per estar aquí. És un sistema de comercialització mixt perquè sí que s'ha de pagar. És un sistema de publicitat. D'acord? Però l'impuls, en aquest cas, de les estratègies que es duen a terme dins la botiga per promoure-la, sí que recauen en el propi comerç. Espero que quedi clar, ara ho acabo de dibuixar. I en darrer terme són els espais de comerç guanyats que agrupen el conjunt d'opcions comercials com el Facebook Marketplace o, per exemple, les plataformes que aglutinen ofertes i que no hi ha comissió pel mig, que n'hi ha algunes que són contenidors de pàgines web d'e-commerce i que no són de pagament, hi ha poquetes, per això. Aleshores, com dibuixaria jo això? Això en el món... Esborro aquesta... En el món del màrqueting online ho dibuixem com esferes, val? I ho dibuixem com esferes perquè estan estrictament relacionades entre elles. Aquí tindríem els mitjans propis, els espais de pagament propis. Aquí tindríem els pagats. I aquí tindríem els socials / guanyats. No? Quan nosaltres estem dissenyant una estratègia d'e-commerce, el que sempre intentem estar present és, d'una forma o altra, impulsar la presència a través de totes aquestes plataformes, no? Una estratègia àmplia. Veiem on s'ubiquen els focus de consum, si estan desplaçats en els pagats, si estan desplaçats o si dibuixem una estratègia a través dels propis. No desdanyem els pagats, els espais pagats quan dissenyem una estratègia pròpia, perquè ja us comentava abans que bona part d'aquestes estratègies el que podem fer és després apalancar-les i empènyer-les a través d'estratègies de publicitat en els canals de buscadors o les plataformes de buscadors. I els socials també ens poden generar trànsit cap a la nostra pàgina web. De fet, totes aquelles plataformes que són de pagament i que tenim disponibles, també desenvolupen estratègies a través de mitjans socials guanyats i dupliquen estratègies a través d'altres mitjans pagats. D'acord? Com, per exemple, Amazon és un dels principals anunciants que hi ha a Google i Amazon paga per estar present a Google. Tornem als apunts. M'agradaria al final de la sessió deixar 10-15 minuts si teniu algun dubte o voleu fer alguna apreciació, que seran benvingudes. Per això estic anant potser una miqueta més ràpid, però també deixant clar que hi ha moltes d'aquestes qüestions que ja han anat sortint a les diapositives prèvies i que ja hem anat comentant. Sobre com analitzar aquests processos electrònics, com analitzar les variables vinculades a quina tecnologia, quina opció tecnològica jo desenvolupo, que sigui un canal propi, que sigui un canal pregat o que senzillament està present a xarxes socials, jo m'haig de fer preguntes aquí. I estan vinculades aquestes preguntes directament amb com em marco jo els meus objectius. Quan necessito facturar per començar a guanyar diners? Com amortitzo jo el meu negoci? Quants diners puc gastar-me en la captació de clients digital? Hem de tenir en compte que un comerç té uns costos d'adquisició, no només hi hem de repercutir aquí els costos de posada en marxa de la plataforma, sinó també del manteniment i de la difusió constant. I després
caldrà que tinguem en compte altres particularitats que s'escapen una mica de la part aquesta de programació de la botiga online pròpia, com és, per exemple, tot el tema del manteniment tecnològic, de la seguretat, el compliment dels requisits legals. Sobre aquestes qüestions en parlarem la setmana vinent. La sessió la farà el meu company Albert Moreno. També les qüestions vinculades a les formes de distribució i les plataformes logístiques de distribució. I ja comentaven també els mitjans de pagament, que cada vegada s'estan diversificant més en tota la irrupció de nous sistemes de pagament electrònic. Al final, fixeu-vos en aquesta pregunta. Quants diners hem d'invertir per atraure un client i quina monetització, ingressos, obtinc d'aquest client al llarg del seu cicle de vida? Aquestes són les preguntes importants. Recordeu, si jo el cost, si el cost d'adquisició de client és molt alt, val? Hi ha dues possibilitats. O que el meu producte sigui molt car i que, per tant, jo estigui disposat a invertir fins a, poso un exemple real, 50 euros per aconseguir un client, per aconseguir captar un client. O sigui, jo inverteixo fins a 50 euros en publicitat per client, o estic disposat a pagar 50 euros per cada visita de client, val? O el meu cost és molt alt, o si tinc un cost regular, el que em passarà a mi és que necessitaré molta freqüentació, freqüentació. I, per tant, el cicle de vida d'aquest client haurà de ser molt més llarg, d'acord? Aleshores, valorem totes aquestes qüestions. El pressupost que haig d'invertir per assolir els meus objectius fronts a aquests segments de la clientela. És això el que al final acaba dibuixant el nostre pla de màrqueting corporatiu. Molt bé. Aleshores, quan jo poso finalment en marxa un comerç electrònic, jo he definit tot això i ara he decidit que el meu canal definitiu és disposar d'un e-commerce. D'un e-commerce propi. Com funciona l'elaboració o el procés d'elaboració? Moltes vegades comencem la casa per la teulada i entrem a una plataforma d'aquestes d'allotjament de webs i col·loquem allà un WordPress i sense tenir en compte massa bé vaig col·locant allà els meus productes. No. La meva recomanació és començar a definir els objectius, quins objectius busca assolir, cap a quina clientela, d'acord? I aleshores, a través d'aquests objectius, analitzar quines seran, fer un briefing, aquest anglicisme tan estès, de quines necessitats tinc. Perquè, per exemple, si jo necessitaré fer molta estratègia de posicionament gratuït en buscadors de SEO, aquest e-commerce haurà de preveure el fet que jo tingui, d'alguna manera, dins la possibilitat d'anar actualitzant informació i carregant notícies i convertir-me, a més d'un portal de comercialització, en un portal informatiu, perquè la meva estratègia es fonamentarà en estar present en aquests buscadors amb els temes que interessen. Després, per tant, fixeu-vos en una particularitat tan senzilla com ho fa d'important, com es fa d'important el fet que jo en el briefing inicial tingui molt clares totes aquestes fases. O sigui, és importantíssim seguir un procés establert per poder tenir majors possibilitats d'èxit. Després, definirem l'estructura i les funcionalitats tècniques que s'hauran d'incorporar. I aleshores ja entrarem en els requisits del disseny pròpiament del web, dels esquemes de navegació, de l'arquitectura, de com hauran de ser els menús, de com funcionarà les diferents fases de compra i fins i tot en la diagramació i el dibuix de com ha de ser visualment, on han d'anar possibles emplaçaments, per exemple, de botons, on ha de quedar disposat el carret de compra, si el login s'ha de fer en la fase inicial, si s'ha de fer al final. Totes aquestes variables s'han de definir aquestes fases inicials. En darrer terme,
ens posem a determinar la redacció de continguts d'aquest web, la càrrega, la cerca de fotografies, la generació de sessions fotogràfiques per a aquest web i aleshores, quan tenim tot això fet, passem a programació. Moltes vegades ens trobem en projectes que comencen programant un web amb WordPress, amb Joomla, amb prestació, amb l'antic, no, l'Adobe e-commerce, que és l'antic Magento, i aleshores està generat sense tenir en compte totes aquestes necessitats inicials que són molt, molt importants de definir. I en darrer terme, faríem un test restringit cap a diferents 3, 4, 5, 10 usuaris de confiança i passaríem a la publicació. Moltes vegades en aquesta fase de test hi ha coses d'aquesta part de disseny que s'acaben reajustant. Doncs, per exemple, quan percebem que no es localitza fàcilment el botó, quan bueno, aquesta fase de test hi ha formes de fer-la acompanyada, d'estar parlant amb la persona a distància i que et vagi comentant, ostres, jo trobo a faltar això, trobo a faltar això altre. Això és realment molt, molt, molt útil. En alguns projectes ho hem fet i ha funcionat superbé. I aleshores això ens ajuda a diagramar millor i que siguin entorns molt més amigables per als usuaris i que trobin la informació molt més ràpida, no? I que els ajudis a avançar ben ràpidament en aquell embut invertit que hem dibuixat abans. Us mostro tres exemples molt, molt senzillets de pàgines, bueno, de petits negocis, eh? Aquesta és una iniciativa d'una Teresa i el Moisès, la van posar en marxa fa bastant de temps, eh? Tenint una parada al mercat de Torelló i a més són criadors i estan situats a la vall del Gès, a tocar a Torelló. Ells van posar en marxa aquesta pàgina d'e-commerce. En aquesta pàgina, fixeu-vos en el treball per categories que tenen marcat aquí, fixeu-vos que és una llista de productes que van marcat aquí les especificitats, disculpeu, i aleshores generen una comanda. En aquesta pàgina web no hi havia passarel·la de pagament, només era la generació d'un missatge amb la reserva i el pagament era offline. Per tant, era un model de ROPO, això que us estàvem explicant abans del producte, la cerca d'informació online i la compra offline. Bé, en realitat era anar a buscar la comanda i fer el pagament. Per tant, bueno, sí, estrictament és un model de comerç de ROPO. La Gemma Dolor fa una pregunta. Gemma, com veig que és un cas particular, et sembla que acabi de marcar els exemples? I ara mateix te la responc. Deixa'm un segon que ara respondré, d'acord? En aquest cas, tenim el producte d'una botiga de roba de Tarragona que el que va fer és... Deixeu-me recordar-vos, aquesta web és una web amb un sistema de programació fet a mida. Aquesta és un, si no recordo malament, és un sistema d'aquests hiperestandarditzats que es diu One-on-One, segurament algú de vosaltres l'ha sentit anomenar. Val? Doncs el que la seva fortalesa és que tenia un producte hiperexclusiu, unes marques que no es comercialitzen normalment a les botigues i que, bueno, les comercialitzava a través d'aquest e-commerce, fora de Tarragona, la gent que no es podia passar per tot Catalunya, d'acord? I en darrer terme, aquest negoci que es diu Different Bikes, aquesta pàgina web es va desenvolupar amb un sistema de CMS, és un Content Management System. La setmana vinent, el dilluns, us explicaran exactament què és això, que és un sistema de construcció de pàgines web molt intuïtiu, molt, molt modular, val? I això, en Carles, que té una botiga a Canet de Mar, va decidir que va percebre que a través del Facebook ja fa uns quants anys hi anava molt bé de comercialitzar productes i va decidir posar en marxa aquesta botiga online. Una de les seves característiques, fixeu-vos aquí, és que té tots els seus productes amb descripcions molt, molt desenvolupades. D'acord? Si us sembla, jo ja ho tindria, eh? Vaig a respondre les,
les preguntes... La Gemma Dolor. Gemma, llegiré la pregunta que m'has fet arribar. Diu, artesana amb venda considerable a fires, amb bon producte, però amb peces úniques. La venda online requereix repetició de productes. Com ho fem per estar visibles i vendre a internet sense perdre l'essència de l'artesania, ja que l'inversió en temps per gestionar cada producte al web, fotos, descripcions, publicitat de xarxes, és molt alt? No creus que és bastant incompatible, a no ser que el producte tingui una alta rendibilitat? Sí, Gemma, és el que et comentava. Generalment, aquests productes que són únics, el que acaba funcionant són productes que tinguin un alt retorn de marge i que funcionin amb marges bastant alts. Aleshores, per models d'artesania, el model d'aglutinador vinculat a sistemes d'afiliació, d'espais on hi ha més productes com el teu funciona. Posar en marxa un e-commerce i els costos que té de la càrrega d'un producte és complicat. Estic parlant en tot moment d'e-commerce, de posar en marxa una botiga online. En la majoria dels casos de l'artesania, el que acaba funcionant prou bé i que és molt més senzill és construir e-commerce a través de xarxes socials. Aleshores, bueno, hem de tenir en compte tipus Etsy. Sí, però em sembla que els costos d'Etsy també els hauríeu de valorar a l'hora dels sistemes de construcció de preu. Ja que ha sortit diverses vegades el tema aquest del màrqueting d'afiliació, si em permeteu, faig una explicació molt, molt senzilla de coses que hem de tenir en compte quan nosaltres decidim entrar en entorns de màrqueting d'afiliació. Nosaltres, quan construïm una estratègia de preus dels nostres productes i construïm un preu, hem de tenir, suposo que tenim en compte el nostre cost hora, no? Intentar veure a partir d'aquesta variable del nostre cost hora, doncs acabem construint el preu de, el cost hora, el cost dels canals, en el teu cas, Gemma, la presència a fires, no? Seria aquest canal de distribució, totes les qüestions vinculades a la posta de la distribució, el desplaçament, totes aquestes qüestions, no? Aleshores, acabes construint un preu per al producte. Aquest preu producte a tu et permet cobrir els costos, val? Tenir un sou, val? O generar uns beneficis. Això explicat molt, molt ràpidament, eh? No us poseu les mans al cap per la gent que és purament de més economicista, no? Però no, ho dibuixaríem així per fer-ho molt, molt senzill. I ara ja entrem, no? Tenim tu, Gemma, o qualsevol de les persones artesanes que hi ha aquí, construeix una estratègia de preu-producte tenint en compte totes aquestes variables que ens han d'ajudar a generar un sou o a generar uns beneficis. Aleshores, imaginem-nos que nosaltres entrem en un d'aquests portals de sistemes d'afiliació. ¿Vale? Què és el primer que ens diuen en aquests sistemes d'afiliació? Ens diuen que possibilitat 1, que nosaltres paguem per producte, ¿vale? O la possibilitat 2, ¿vale? Que nosaltres paguem per estar allà present. I aquestes dues variables. Aleshores, això nosaltres ho haurem d'incorporar aquí. Per tant, estarem desdibuixant, ja no serà exactament, ens estarà dibuixant aquest cost per producte. Què és el que succeeix generalment? Com el preu de les fires no baixa, com el preu dels costos de desplaçament i això no baixa, o sigui, la benzina està pels núvols, no? El que acaba fent és repercutint la nostra presència en aquests espais sobre una reducció de marge sou o una reducció del marge beneficis. I ho hem de tenir en compte a l'hora de configurar el nostre preu de producte. Encara hi ha una altra variable. Hi ha vegades que, perquè aquests portals, tots ho acaben fent, no? Perdoneu. Perquè aquests portals posicionin millor el teu producte, el que et diuen és que, escolta'm, si fas una rebaixa sobre el teu producte,
ja veuràs que acabarà molt més ben posicionat i els visitants veuen que si has marcat un 10% de descompte, no sé, com ho marquem amb una etiqueta visualment i fan més clics i és més fàcil que et venguin, que venguis. Val? I aleshores, tu què acabes fent? Acabes repercutint-ho també aquí. I de nou, acabes treballant contra el teu sou o el teu benefici sense augmentar el preu del producte. I el que succeeix aquí moltes vegades és que quan la teva estratègia comercial es fonamenta essencialment en estar present en una d'aquests canals de comercialització sobre els quals nosaltres no tenim el control i que, a més, nosaltres hem configurat una política de preus prèviament a ser-hi i sense tenir present això, doncs el que ens acaba passant és que no ens surten ben bé els números. Per tant, sí, la meva recomanació, si tu decideixes que un d'aquests canals t'ha de representar un número significatiu de ventes, estic parlant, per exemple, d'un 20 o un 30% de les teves vendes, has d'establir una política de preus ajustada i tenint en compte això, que tu puguis aplicar marges de descompte i que aquests portals, per dir-ho com ho dèiem abans, són comissionistes, bueno, no queda massa bé, però que funcionen com sistemes de comissionistes, d'acord? No sé, Gemma, si a través d'això t'ho acabo de dibuixar. Per tant, si tenim productes únics, esborro, si tenim productes únics, el cost d'un e-commerce l'hem de valorar, o sigui, quant ens costa un e-commerce i quin preu hora, preu hora, o sigui, perdoneu, aquesta preu hora tenim nosaltres de manteniment, perquè aquí, Gemma, en el teu cas també hauràs de quantificar tota l'estona que et passes fent fotografies, tota l'estona que et passes fent les descripcions, tota l'estona que et passes dissenyant doncs, publicacions a xarxes socials, aquí també acabes incrementant el teu preu hora, no? Que se sumen els preus de producció. O sigui, aquí tindríem el preu de posar en marxa un e-commerce. Aleshores, tot això al final t'acaba posant en dubte. O sigui, tenim l'e-commerce, el teu preu hora. Per tant, jo crec que en general o tens un preu molt alt, molt, molt alt, i que estàs pagant l'exclusivitat, o si no, busques altres opcions, no? I, altres opcions. I les altres opcions serien aquestes. El social selling, en parlarem crec que és d'aquí aquest dimecres, no, aquest dilluns vinent, no, el dimarts d'aquesta setmana següent, no, de l'altra, que és el dimarts, dia 27, parlarem sobre com vendre online, o si no, te'n vas a aquests sistemes d'afiliació, que poden ser especialitzats o generals, però tenint en compte com redibuixem els preus. No sé si Gemma t'he orientat una miqueta, o bueno, totes les persones artesanes les he orientat una miqueta sobre quines decisions podem prendre i quines coses jo crec que s'han de tenir molt, molt presents. Un petit apunt de la venda social, bueno, que existeixen diferents plataformes. La que demana, perdoneu, no sé si ho podeu llegir, però la Gemma Doló, si em pot fer un micro, si puc fer un microapunt de com funciona la venda social. Us explico molt, molt per sobre. Amb el tema de la venda a través de xarxes socials, el que més està funcionant és tota la branca de Meta, vale? O sigui, Facebook i Instagram, i la vessant de TikTok està començant a créixer. Ara mateix està començant a créixer. Val. Quines coses hem de tenir en compte? Quan nosaltres posem en marxa l'e-commerce que visualment funciona millor és Facebook. I, de fet, el que han fet a través de Meta és unificar tots els sistemes
de màrqueting de Facebook i d'Instagram. A Facebook sí que pots crear una graella de productes i pots col·locar en el teu perfil de Facebook, de negoci o de... Bueno, o sigui, ha de ser de negoci, no pot ser de persona. Un petit e-commerce amb les fitxes de productes, amb les fotografies i tot això. Evidentment, aquests enllaços tu els pots difondre a través de WhatsApp, no? També els pots difondre a través de les publicacions que facis tant a Facebook com a Instagram. Jo sempre explico que tots els errors de benefici que es van cometre a l'hora de... Sí, l'Instagram Shopping, exacte. Tots els errors de disseny que es van cometre, de monetització que es van cometre a l'hora de dissenyar Facebook, que el clic és gratuït, o sigui, un usuari teu pot accedir, pot fer clic i pot enviar-te un missatge o enviar-te un WhatsApp generant-te una petició de compra, a Instagram no ho han fet així estrictament. I aleshores, quan t'apareixen productes en el teu fil, tot aquell clic que tu fas, us en recordeu, hi ha la fotografia del producte i el shop o el comprar, val? Aquí el negoci sí que ha de pagar. Aleshores, el que hem de tenir en compte és que si a Instagram totes les accions que et porten cap a l'e-commerce estan vinculades a una inversió en publicitat, les nostres estratègies han de tenir en compte això. A Facebook no. A Facebook pots muntar una botiga que després alimentes, amb les dues. Estan estretament relacionades. Sense cap mena de cost. Amb Instagram, bueno, és... construir una botiga amb Instagram t'implica un petit cost. Sempre pots anar fent comunicació o posts orgànics, que quan nosaltres parlem d'orgànic són publicacions per les quals tu no pagues, intentar estimular i que la gent, la comanda et funcioni per missatge directe. O sigui... D'acord? No sé si, bueno, Gemma, tindreu més detalls a aquesta sessió de la venda a través de xarxes socials que estàvem comentant. No sé si hi ha més preguntes. Trec aquests gargots. doncs en qualsevol cas... Ui, sí que em sembla que sí que tingui alguna més. No, la Gemma que ens dona les gràcies. Gràcies a vosaltres. Aturo la gravació ara mateix. Si necessitéssiu alguna qüestió, aquests des d'ara i fins a mitjans de desembre, diferents docents estarem amb vosaltres explicant-vos particularitats bueno, ja veureu que hi ha molta informació, hi ha molts continguts, els condensem en 2 hores i si després voleu fer alguna pregunta, teniu alguna consulta, estem aquí per vosaltres. Moltíssimes gràcies. Ara, quan finalitzi la sessió, ja aturo la gravació.